Des de tribuna l'àrbitre sempre és el lladre del partit. No m'ho vull creure, i ve la monja. Els juvenils ara els entrena. La germaneta Sor Virgínia amb un parxe damunt l'ull i l'escut del Barça al cul. M'apuntaré a la reserva de l'Atlético Aviación perquè em convidi a sopar la massatgista titular. M'han dit que és la Sofia Loren. Li compro linimento Sloan. Quantes floristes hi ha a Marbella, de Algeciras a Estambul, un Mediterráneo azul, acomiadant-se totes elles del Negrito, rei del balón, las piernas de oro. Ahir el meu avi em va ensenyar el carnet de soci fundador. Convertirem la porteria en una cambra acoraçada. La selecció agafa el barco, poso telegrama urgent. El Mundial és pels valents. Cal anar a Roma perquè ara el papa juga al futbol amb una noia rossa ibèrica, folclòrica i legal, de samarreta violeta. Visita la perruqueria i explica com parar un penalti i no es diu pas Montserrat. És un home disfressat. El timbaler del Bruc l'Isidre ha fitxat per l'Espanyol Reales Colores. Els jugadors ni un gol han marcat. La Moreneta els implora. L'entrenador se'l veu amoïnat, que
de pilota és un fons